espero que sigui un inici positiu. Des de molt l'altre problema és que tot això a nivell familiar no hi ha costat. I una cosa que volia preguntar, per què podíem fer 33 quan em semblava un cotxe molt lleig i molt més ja ho he entès. Han fet d'escalèctrica el 850 amb la decoració que he fet un altre dia que no sé qui és. Hi ha un 850 metres que és el teu, però molt maco, molt ben fet. Gràcies a tots. Moltes gràcies. Evidentment aquí davant hi ha uns cotxes tapats amb unes dones, hem de fer alguna cosa, això és el final de tot, el farem aquí davant, no? Però abans tres coses. Tenim el Pol, que ens està fent fotos durant tot el matí pel Santa Maria, un amic, i el que vulgui tenir fotos d'aquest acte les enviarem sense cap problema, però ens heu de donar l'email. Alguns el tenim, però d'altres no. A la taula, sisplau, la Imma i la Montse Riera tenen allà papers i bolígrafos suficients com perquè dongueu el vostre nom i l'email per rebre alguna foto de record. Això, punt número 1. L'altra cosa és, durant tot el matí hem anat, a l'acte de l'AG hem anat donant noms de persones que no els hem fet sortir a parlar, però que els hem mencionat. Si algú vol dir alguna cosa, és el moment. O sigui, no volem tancar el que es pugui dir o el nom o donar alguna cosa. Si hi ha un Liso, un de la família Liso, volia dir alguna cosa. Perquè m'ha anunciat, aquí està, el Xavier Liso. Gràcies. Bé, jo en primer lloc